Nova Labadà. Amb aquesta premissa afronta el Sant Cristòfol el primer desplaçament de l'any i de la segona volta al camp del CUE de la tercera federació, la Rapitenca. Sobre el paper, els parroquials són favorits, ja que treuen 21 punts al seu rival. Són tercers a la classificació, amb els mateixos 31 punts que el segon, el Sant Andreu, i a només 8 del líder, l'Europa. A més, en cas de victòria, pot ser una jornada rodona pels de Dani Andreu, ja que els equips que lluiten per l'ascens tenen visites complicades. L'Europa viatja a Riudarenes per enfrontar-se al Girona B. El Sant Andreu es desplaça a la Pobla de Mafumet i la Muntanyesa ho farà al camp del Vilafranca. Malgrat tot, la plantilla del Sant Cristòfol no refia d'una Rapitenca que ja li va posar les coses difícils a Can Anglada, amb un ajustat triomf per 3-2 en la primera volta. No, són partits, com bé has dit, són partits molt difícils d'afrontar. Tu saps que si estàs competint contra els equips de dalt sí que potser vas amb aquest plus de necessitem guanyar, volem guanyar, som rivals directes, però després quan hi ha un equip de baix necessiten els punts més que nosaltres i al final és un partit molt difícil on a sobre anem a casa seva i on tenim davant un rival que necessita els punts per ells són vitals i a partir d'allà afrontar el partit com el que és, un partit molt, molt dur. Tothom pensem o pensa el mateix que és un partit trampa, però per mi no ho és, perquè jo sé el complicat que és. Jo sempre, de sempre, i el que em coneix ja ho sap, penso que el més difícil que hi ha de futbol és jugar contra el CUE, perquè sembla que sigui d'una altra categoria, i és d'aquesta categoria. I un CUE com la Rapitenca, que els he vist moltes vegades, perquè és el rival que deixa els rivals nostres, amb el qual m'afavoreix el veure'ls, i jo estic, francament, alerta, perquè serà un partit molt complicat. El tècnic parroquial compta amb tota la plantilla i fins i tot Jordi Ranera podria entrar en la convocatòria. Alejandro Aguayo Prieto del Col·legi de Barcelona dirigirà diumenge aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.